Navegació pel riu Nil anant d'Edfu a Assuan, a uns 100 quilòmetres aigües amunt. El temple de Komombo, dedicat al déu cocodril i al déu Horus el Vell, construït per Ptolemeu VI. Relleu de Ptolemeu XII, presentat a Horus el Vell i a la deessa en cap de lleó, Set, observats per Tot i Isis. El nilòmetre, escala de 90 esglaons per a mesurar el nivell de l'aigua del riu. Anant al temple de Philae. El temple de Philae està dedicat a la deessa Isis. És de l'època dels Ptolemeu. El temple va ser traslladat aquí d'una altra illa per evitar ser engolit per les aigües de la presa d'Assuan. La presa d'Assuan. La paret de la presa fa 3,6 quilòmetres de llarg i està feta de sorra, pedres, fang i una capa de formigó. Té 110 metres d'alt i fa 980 metres d'ample a la base. Passeig en feluca des d'Assuan a la illa Elefantina.